amb la reducció del dèficit com a dogma de fe, s'estan carregant els drets socials i laborals fruits de molts anys de lluita per part de les classes populars. Drets laborals, sanitat i educació públiques esdevenen pilars fonamentals de l'estat del benestar que les lluites socials van a reversar el capital organitzat. Això que s'aconsegueix amb la lluita, només amb la lluita podem garantir-ne la continuïtat per a les generacions futures. Considerem una bogeria no oposar-se radicalment a un sistema econòmic i social del funcionament al qual deixa milions de persones sense feina, més d'un 25% d'atur, a la vegada que atorga guanys estratosfèrics a les entitats financeres, un sistema que parla de crear ocupació però facilita l'acomiadament a la vegada que vol desactivar la negociació col·lectiva, una tradicional eina dels treballadors i les treballadores. Un sistema que veu cada vegada més gran la pobresa com un petit defecte inevitable. Un mal menor, la solució del qual és la caritat. Un sistema que desnona famílies senceres. S'executen 500 ordres de desnonament al dia. El temps es permet que els bancs acumulin habitatges buits. Per aquestes raons i moltes més, cridem als treballadors, aturats, precaris i estudiants i a qualsevol persona afectada per les retallades salvatges del tàndem CiU-PP a donar suport a la vaga general convocada pel 14N i a participar en les accions comunitàries.